El projecte Orígens es va crear per una inquietud, sobretot de donar a conèixer el que és la bioconstrucció arreu del món, sobretot per una necessitat social i també per arribar a que la bioconstrucció es normalitzi, sigui algo habitual en totes les llars. Hi va haver-hi una necessitat, sobretot veient com els pobles es van despoblant, hi ha cada vegada menys joves que s'involucren amb els pobles i de retruc tots els oficis tradicionals es van perdent, no? Tots els oficis de fusters, de margers, de qualsevol tècnica tradicional que perdura amb el temps. Per mi tot va començar en aquest moment, quan ella em truca i em diu «Recordes quan et vaig dir de muntar una escola de bioconstrucció no sé què? Doncs la vull muntar. He trobat el lloc, he trobat la manera, he trobat la forma i m'agradaria començar a posar les bases del projecte». Avui en dia, després de 10 anys, doncs, clar, la valoració és infinitament positiva perquè tenim molts més alumnes, tenim molta més gent conscienciada, tenim un equip fortíssim de gent, abans érem els 3 inicials, la Jèssica, en Ferran i jo, i ara som una barbaritat. Vull dir, aquesta última reunió que hem fet hem estat 12 persones.